Això va passar ahir al Parlament. Cadires buides durant la compareixença del conseller Marc Pons al Parlament per explicar les línies programàtiques de la seva conselleria. Dels 9 diputats que participaven en el debat inicial, només 2 finalitzaren la comissió. Els representants dels partits varen anar sortint de la sala verda fins al punt que, seguint la compareixença, hi havia molt més personal de la conselleria que diputats. Els grups parlamentaris consideren inacceptable aquest fet. Marc Pons va demanar ahir reflexió i avui els partits justifiquen per què va passar. La majoria de diputats tenen un sou amb independència de si acudeixen o no al Parlament. Un diputat normal cobra 55.000 euros anuals, mentre que si és portaveu a alguna comissió permanent en cobra 59.500. Els grups ofereixen avui explicacions per justificar aquesta imatge d'ahir al final de la intervenció del conseller Marc Pons. Los vuelos a las islas menores en este momento son bastante pronto. Es decir, antes de las 9 la gente tiene que coger el avión si no lo pierde. Y otro, si lo pierde, en este momento hay un problema de alojamiento. Es decir, que los sitios donde normalmente se alojan los diputados de las islas menores en este momento están llenos. Òbviament és lamentable, però també és veritat que els diputats, encara que la gent no ho sap, hi fem molta feina fora del Parlament. Perquè la feina dels diputats és dur al Parlament les problemàtiques que hi ha a la societat. Podem qualifica de força greu el que va succeir i insisteix en el problema dels horaris dels vols. Són qüestions que no haurien de tornar a passar i per això se poden fer dues coses. Una és que s'hauria de replantejar l'horari de les comissions, perquè ara són més grups i les comissions són més llargues, però també hem de dir que els horaris dels vols ara estan canviant i s'estan fins i tot posant abans. Més per Mallorca, creu que s'ha de cercar una solució dinàmica al funcionament del Parlament després que el nombre de grups aquesta legislatura hagi passat de 3 a 7. En aquests moments estem revisant el reglament del Parlament perquè hi ha situacions en les que, sobretot els grups petits, no podem estar per tot. Les comissions se solen concentrar entre dimarts i dijous per facilitar la feina i els desplaçaments dels diputats.